Hola una altra vegada. Ara ens toca valencià. I en valencià anem a iniciar la unitat número 9. Mireu, la unitat número 9 es titula El temps passa. Està a la pàgina 174 i 175. Primer, podeu llegir el que estan fent estos xiquets en família, perquè parla sobre què tracta el tema. Quan ja hagueu llegit aquesta historieta d'ací, passarem a la pàgina 176 i 177. En la pàgina 176, una centena, 7 desenes i 6 unitats ens diu escolte i parle, contem anècdotes. I tenim 2 àudios per escoltar, que ara jo vos posaré per a que podeu sentir-ho i parlar sobre el que passa. Bé, vos pose el primer àudio. Durant les vacances de Pasqua hem anat a passar uns dies al poble dels iaios, a la serra d'Espadà. Cada dia anava amb el iaio a passejar per la muntanya. Una vesprada em vaig endinsar en una esparreguera per agafar espàrrecs i em vaig quedar enganxada pels cabells. El iaio va haver de rescatar-me. Quan vam arribar a casa, ens vam adonar que la gorra s'havia quedat a l'esparreguera. Heu escoltat el que li va passar a esta xiqueta durant les vacances de Pasqua? Bé, ací teniu la imatge, que representa el que feia esta xiqueta tots els dies amb el seu iaio. Si no heu escoltat bé la història, podeu tornar-la a sentir. Ara vos posaré la segona anècdota. Fixeu-se en este dibuix d'ací. Jo he passat les vacances a casa sense poder eixir. El primer dia, just quan m'alçava, vaig entropessar amb l'estora. Vaig caure i em vaig fer un esquinç al turmell. He passat les vacances amb la cama en alt, sense poder caminar. Això sí, tota la família ha vingut a veure'm i m'han portat llibres, regals i llepolies. I tot el món m'ha signat en l'escaiola. Heu vist? Este xiquet no ha pogut eixir al carrer en les vacances de Pasqua, igual que nosaltres. Bé, en l'activitat 2 ens diu parleu sobre les anècdotes que heu escoltat i ens fa unes preguntes sobre estos dibuixos i els àudios que jo vos he posat. Quan ja tingueu això parlat, pensat, o si voleu, podeu escriure ací al costat la resposta, passarem a la pàgina del costat. La pàgina del costat ens diu: de segur que tots teniu alguna anècdota que contar. Pensa en algun fet que t'hagi passat durant les vacances. Però com que en vacances no hem pogut eixir al carrer perquè s'havíem de quedar a casa, el que anem a fer és pensar una anècdota de la quarantena. Una anècdota és una historieta que ens hagi passat. Pot ser que ens hagi passat a casa, o el primer dia que vam eixir al carrer a passejar. Penseu una historieta curta per a contar-la. La podeu escriure en la llibreta o enviar-me un vídeo o un àudio contant la vostra anècdota. Sí? Doncs això és tot per avui en valencià. Ho esteu fent superbé. Fins a un altre ratet.